Avui tindré l'honor i el plaer de tornar a ser a Porqueres representant aquest espectacle que faig de Fer riure és un art. Jo he vingut molt per aquí, a Banyoles, a Porqueres. Havia estat amb el Paco Moran, vam inaugurar aquest espai que tindrem avui fa ja uns quants anys, potser més de 10, i vinc amb tota la il·lusió per fer aquesta comèdia, que són una mica el resum d'aquests 50 anys de la meva vida, que sempre he fet teatre, que sempre he fet riure la gent, que sempre he estat molt a prop de tots vosaltres. És veritat que molts em coneixeu de tota la vida, és veritat que jo he sigut tots aquests anys molt feliç i que penso continuar siguent-ho. Aquest és un espectacle de riure, bàsicament de riure. Però com que ara fa 50 anys, ens preguntem, la gent, jo i ells, ens preguntem per què fem riure? Què és el que ens fa riure? Per què faig riure jo? I aleshores anem repassant tots aquests moments que hem fet riure la gent i la gent va disfrutant i rient molt. Ja se sap, les sogres són com les patates. Perquè surtin bones s'han d'enterrar primer. Doncs mira, totes les sogres enfadades. Totes. Això és el que pretenem amb aquesta comèdia, aquests 50 anys, aquest retrobar-nos després de temps i temps i temps de fer teatre per tot Catalunya i a llocs com aquí. He estat molt per tots aquests entorns i soc molt feliç. Tot i que ja sabeu que aquesta és una situació difícil pel teatre, la cultura del nostre país ara en aquests moments no està reconeguda, més aviat està castigada amb molts impostos, més problemes, més dificultats. Però tot i així, la gent de teatre, la gent de bona fe, la gent que ens hem de trobar pel carrer, a l'escenari, fora de l'escenari, a dins d'un teatre, aquests sempre lluitarem per tenir una cultura que és molt com la nostra. És veritat que el temps és difícil, és veritat que la política, l'economia, la societat està difícil i dividida. També és veritat que hem començat a ser conscients dels drets que tenim i aquests drets els hem d'utilitzar i els volem utilitzar i hem d'obligar que la gent ens utilitzi i ens respecti aquests drets. Ara, si han de riure, que riguin amb el meu cos. Ara no penso dir res. Saps com el Mr. Bean? Que fa allò així, i que està allà esperant la reina i fa així. Home, al cap i a la fi la meva dona m'ho diu cada dia. Diu, on vas amb aquest cos que fa riure? Dic, jo faig riure, sí, home, amb el cos, que no ho veus com vas, que no veus com vas, no veus que els braços et pengen. Filla meva, si me'ls han enganxat aquí, què vols que faci jo? Vinga, els peus, que els arrossegues per terra, què vols, que vagi pel sostre, Que fa riure amb aquest cos, home, jo faig riure amb el cos, sí, home, serviries per fer riure al teatre, tu. Posa't tieso. Jo surto de casa i de vegades semblo el de la Guerra de les Galàxies, que així. Sí, home, recte, has d'anar recte. Vertical, home, vertical, posa't recte. Això del vertical té molta gràcia, això, perquè no hi heu pensat, però té molta gràcia. Perquè a la societat d'avui dia és molt important aguantar-se drets, i ben verticals, i ben en l'aire, i tothom ben amunt, I per això fan aquestes torres tan altes, i tan rectes, i tan altes, i tan amunt, i tothom puja tal i es fa fotografies des de baix. No us hi heu fixat? És molt important. Els que van per terra són uns desgraciats. És molt important aguantar-se dret. I això no ens ve d'ara, això ens ve de fa milions i milions i milions d'anys. Que de seguida primer van començar així, després van posar drets. Adán i Eva, Déu ja els va fer posar drets que estaven tot el dia ajaguts. I Eva, un cop dreta, li va dir a Adán, escolta, on som, noi? I l'Adán li va dir, no ho sé, però mira, anem amb la fulla de la parra, no tenim feina, no tenim sostre, i diuen que som al paradís. Diu, això deu ser Espanya. A Espanya és molt important aguantar-se drets. És molt important anar ben amunt, ja ho diuen, Ja ho heu sentit. Arriba Espanya! Arriba Espanya! I tu dius, on arriba? I et diuen, calla, català. Arriba Espanya. Vale más morir de pie que vivir de rodillas. En pie, camaradas, en pie, en pie. I quan ja tenien tot el país en pie, ve l'altre i diu, todos al suelo, coño! Defensar aquests drets, tant d'expressió, tant de votar, d'expressar les nostres opinions, això és bàsic per al país. Jo no sé
no sé, soc una persona que no soc de cap partit polític, soc una persona de carrer, com moltíssima gent, però que observem, que mirem, que veiem, i aleshores aquest mirar i observar i veure totes les injustícies que ens estan passant, que ens estan fent, tot el que ens estan acumulant a sobre de nosaltres, no és just. I jo crec que hem de lluitar perquè s'acabi aquesta injustícia. Som qui som i hem de defensar qui som. I això ho hem de fer en el teatre, en el carrer, a la botiga, en el súper, a l'esport.